En aquestes festes tan especials i enguany tan dures per la pandèmia, volem tindre des del Partit Socialista el primer record per a totes les absències. A totes i tots els familiars, el nostre pesar i els ànims per a superar el moment. També voldria traslladar un missatge de responsabilitat i d'esperança. Tenen que ser unes festes segures en les que el regal més desitjat per totes i tots sigui la protecció, sense multituds, i donant-li el valor que correspon a les reunions íntimes i familiars. Estan sent mesos molt durs, però ja estem a prop de despertar d'este malson a la vacuna. Ara, nosaltres hem de fer l'últim esforç i complir les mesures de prevenció. No tirem per la borda tot el camí recorregut fins ara. No podem oblidar els sanitaris i sanitàries als que aplaudíem a les 8 de la vesprada. I no podem oblidar els més vulnerables davant del virus. Per elles, per ells, cuideu-vos, cuidem-nos. Bones festes i molta salut.